El guardià del procés. Supercat, el guardià del procés. Supercat, ja no cal patir més. Supercat, el guardià del procés. A la independència ens portarà. Això no arriba per enlloc. Què tal? Hola, Patriots. Soc en Supercat. Que no, que cat no és de gat en anglès, és cat de Catalunya. Miau, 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 miau. Patriots, en el capítol anterior us vaig explicar qui era, i avui, en aquest capítol, us explicaré els meus superpoders. Aquestes mans són màgiques. Què poden fer? Acabar amb les guerres al món? Home, va, acabar amb la fam al món? Quina tonteria. Fer créixer cabell a Duran i Lleida? No, per favor, el que poden fer és increïble. Converteixen la gent en independentista. Veiem-ho! Patriots, ja sóc aquí. He vingut a la capital del país per ensenyar-vos els poders dels meus guants, concretament d'aquest guant. Som-hi! A la guant, a la tu, a la 1, 2, 3. Bé, som! Patriot, aquí votaràs a les properes eleccions del 27 de setembre. A Ciudadanos. Ciutadans. PSC. Convergència. Esquerra. La CUP. Terra Lliure. M'he passat. La CUP. Patriot, aquí votaràs a les properes eleccions del 27 de setembre. A casa som del Duran. Votarem Unió. Aquesta és de les difícils. No us preocupeu. Votaré la llista única. Patriot, aquí votaràs a les properes eleccions aquest 27 de setembre. La llista unitària. Ciudadanos. M'he equivocat. És el costum. La llista unitària. Increïble, oi que sí? Però com a tot superheroi també tinc algun punt feble. No em fa por explicar-lo. Els catalans no tenim por de res. I quin és el meu punt feble? Un element, un ésser, una substància, un virus que es diu duranita. Hi ha un aquí! No! No, per la banda! Per favor! No! Ha marxat. Bé, fins aquí el capítol d'avui. Recordeu com va dir Lluís Companys quan el portaven els soldats de Franco cap a Montjuïc per ser afusellat amb els ulls plorosos? Què va dir? Supercat, el guardià del procés. A la independència ens portarà.